Bueno, doncs una mica el que comentàvem també, no? És a dir, intentar aprofitar el partit, si són capaços amb l'equip belga, no? de distribuir minuts per intentar arribar dintre del possible el més descansades al partit d'IDK, perquè és un rival molt, molt, molt dur. Aquest any ha fet un equip, per mi, dels millors de la Lliga, és la realitat. I bueno, jo a Azu, la seva entrenadora, la conec des de fa molts anys, és una molt bona entrenadora que treballa molt bé i és un equip molt dur. És el millor en rebot ara mateix, o el segon millor en rebot ofensiu, i sabem que nosaltres tenim allà mancances, encara que estan fent una molt bona feina les noies en els últims partits. I bueno, són dos aspectes a controlar, no? Però és que realment tenen molta qualitat a qualsevol posició. El base, amb Llorena, bueno, ara està lesionada pobreta, no? Però amb l'Alba Prieto, que està fent una gran temporada, la Wallen, que pot jugar al 4, al 3, que també és una jugadora que fa molt mal en diverses posicions, la Fagman, la Tuston, que estan jugant molt bé per dins, la Becky Massi. És a dir, és un equip molt, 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 molt compensat. Sí, segur, segur. Per nosaltres és bàsic, perquè podem estar menys o menys encertades, però si controlem el rebot podem córrer, no? I sempre diem que això ens permet jugar al nostre ritme. Després pots fallar o no, però almenys estàs jugant el que tu vols jugar, no? I en aquests equips és molt important, perquè són jugadores molt grans, evidentment això té un preu també, no? Que és que el balanç defensiu els hi costa més, no? I clar, podem atacar això, no? Podem atacar si tenim la pilota, si no la tenim hem de treure a fons, no? Doncs una mica és això, controlar aquest rebot, ser molt conscients que hem de defensar molt prop a l'aro, molt bé les jugadores, perquè tenen molt poder i res, intentar fer un bon partit.